Preparació de planters, sembres i plantacions, preparació d'extractes vegetals, aquestes són algunes de les pràctiques Corts Vitals té preparades per aquest any. El divendres, a 8:15, assistíem a la presentació d'aquests nous projectes i a través d'unes diapositives se'ns explicaven les accions i nous cursos d'enguany. L'ambient va ser distès i entre els assistents hi havia persones que ja havien participat en el projecte l'any passat, tots ells molt satisfets del que hi van aprendre i amb ganes de seguir formant part de la iniciativa. Durant aquest any hi haurà cursos d'iniciació en els cultius, però també s'oferiran classes amb tècniques més avançades per poder agafar més experiència en l'àmbit. A més, la Borsa d'Horts, l'intercanvi de parcel·les per plantar i cultivar, segueix en marxa des del casal de la gent gran.